Bon dia, companys i companyes de Fineu. Vaig ensenyar-vos el vídeo de la mascota. No, que no. Aprieta. Aquí. Sí, aprieta ahí. ¡Ey! Has apretado 2 voltes. Observa. La flecheta esta. La flecheta el de la izquierda para que ve. Ahí. No tinc mascota. Però tinc una de joguet i faig com si fora de veritat. Jugué molt amb ella, la poso a caminar i m'ho passe molt bé. Les lligues de color rosa. Atenció. ¿Tú sabrías contarnos lo que pasa aquí? Mira a los tus compañeros. Contale. Yo no tengo mascota. No tinc mascota, però tinc una com si fora de veritat. ¿Le diuen? Li diuen Leslie. ¿Y qué pasa? ¿Y qué pasa en ella? I juga molt en ella. Ay, mira este cagante. ¿Y de qué color es? La Carlos se l'ha contat. Tú lo que tienes que hacer es contarnos. Porque Carles Ahora que me la estés escrito como ha si mires y nos lo contes, porque ya te lo sabes. A ver. Pasa. No. Un golpet. No ¿Por qué? golpet. Porque tú me... Señalamos Tienen que dónde está volver la Leslie. cámara. Leslie està ahí. Leslie. I és Leslie. ¡Ostras, Andrés! Es una roseta de Lloret, ¿tú lo dices ya? Continúa. Molt bé. Més, ¿Y esta quién es? esta soy yo. Vale. En fija. Cuidado que tengo que grabar el vídeo. Mire, Ahora no me hagas eso que tengo que grabar. molt bé. Més, clic. Quan tu vulguis. Va, tu manes. Ja s'ha acabat. Un aplaudiment. No dona risa. La meva mascota li diuen Nesca. És una gossa de la raça pastora alemana. És de color marró i negre. Té 12 anys. Ja està portant. Ja està. A la meva gosseta li diuen Ela. Té 5 anys. Té tanques. És el pèl de la cola és llarg. És menuda. Les potes són curtes. I ja està. La meua mascota és un conill i el seu nom es diu Nibbles. És molt menut i té les orelles llargues. Té el pèl curt i suau. La meva mascota se diu Perla. Tenia un fill que se deia Cristal, però la mare de Perla se va morir perquè el abuelo la va atropellar. Però Perla encara estava viva, però d'ací uns quants anys se va morir perquè ja era massa major. Però encara ens quedava la seva cria Cristal. Va créixer i li van donar a la mare de Laia. Però ¿Qué son Perla y Cristal? ¿Qué son? són uns gossos. Continúa. I Cristal és de color negre i Perla és de color groc. Acóstalo a la cámara. A veure, Salvo. Un bé, puja
bona senda del poble, la muntanya i la senda dia a dia es fa més curta i més amarga.